Fa anys van començar connectant persones, primer amb el telègraf òptic, telègraf elèctric, després vam anar a connectar les persones a través del telèfon normal, analògic, el vam passar a digital i una vegada vam tenir la veu connectada, doncs vam dir, bueno, doncs ara hem de connectar dades i vam ficar les dades el que és en el telèfon, vam connectar persones, vam connectar cases i ara finalment estem connectant coses i les coses més importants que estem connectant és el cotxe. Una altra de les millores que aporta el que és els enginyers en general, els enginyers de telecomunicacions especialment, és la possibilitat de connectar el que és qualsevol cosa que estigui en qualsevol lloc, o sigui, relacionar el que és la ubicació amb un lloc geogràfic i això posar-li una intel·ligència allà darrere que el que pot permetre és el que ja està operatiu, que és la logística que tenen moltes empreses, que és que permeten que si tenen que repartir uns determinats número de paquets, en funció d'allà on van els paquets, ja hem dissenyat apps i aplicacions actualment que algú les ha de gestionar, algú les ha de portar, i hi ha persones allà darrere que estan comprovant contínuament que allò funciona. Dintre del col·lectiu d'enginyers de telecomunicacions, el que fan és que programen quina és la millor ruta per anar a fer el reparto, i d'aquesta manera s'ha aconseguit optimitzar molt i tornar molt més eficients el que són les empreses de reparto. En el concepte de vehicle connectat existeixen moltes repercussions que conformen aplicacions d'aquesta connectivitat, d'aquest emmagatzemament i d'aquesta execució, que són fonamentalment possibilitats de donar a l'usuari molta més informació, provinent de moltíssimes més dades, possibilitat d'actuar en cas d'emergència perquè qualsevol situació que suggereixi una emergència es comunica d'una manera molt ràpida i a través de les comunicacions que disposa aquest vehicle connectat. Si el cotxe està connectat, de seguida ens podem imaginar moltes coses, perquè totes les dades d'alguna manera se'n pot fer ús. Per exemple, les asseguradores poden pensar en saber com funcionen els seus conductors i en funció de la seva conducció aplicar una prima o una altra. En funció de la distribució, de la logística, necessites vehicles connectats per poder-te moure més àgilment per les ciutats, trobant rutes alternatives i construint un sistema molt més àgil de repartiment. Per tant, al final el que aporta la connectivitat és totes les dades que generen, totes, les pots segmentar i les pots aprofitar per construir models de negoci per cada una d'elles, tractades amb una lògica d'ofertar servei. Estamos digitalizando la sociedad, también tenemos que digitalizar la movilidad, ¿vale? Para hacerla el máximo de eficiente y segura posible. Y aquí está el reto. El vehículo conectado no es una feature para pasar mejor los viajes como si tuviésemos una consola en el coche que nos divierta, ¿no? Al final lo que necesitamos son sistemas inteligentes que nos protejan mientras estamos dentro del vehículo y protejan a los que envuelven al vehículo, al peatón, al ciclista. Incluso podemos hablar de vehículos mucho más sencillos como podrían ser patinetes y bicicletas. También podrían ir equipados con esta tecnología. No tiene que estar reservado al final a grandes vehículos, a coches de gran peso. La conectividad es la clave, el hablar los mismos protocolos, que se entiendan todo tipo de dispositivos. Estamos en la era de los IoT, Internet of Things. Los semáforos nos puede decir a nuestro coche cuándo va a cambiar y nuestro coche puede empezar a minorar la marcha para evitar una frenada de emergencia, por ejemplo, y nos puede avisar de cuándo exactamente va a cambiar de color y se va a poner verde, por ejemplo, y podrá preparar la marcha del vehículo sin esperas para los que están detrás. Estos son simples aplicaciones que nos pueden llevar a que cuando tiene que pasar un vehículo de emergencias, una ambulancia, bomberos, policía, los semáforos estén interconectados y vayan trazando una vía prioritaria para este vehículo para poder atender esa emergencia y poder ir cambiando y poder ir avisando a la vez estos semáforos a los vehículos que se acerquen que paren para poder dejar pasar estos vehículos prioritarios. El posible estudio de las congestiones, el estudio del uso de los vehículos que puede hacer mejorar la eficiencia global de una sociedad en su movilidad, todo esto va a ser posible cuando se incorporen estos sistemas masivamente en los vehículos.